Aquest divendres 7 d'octubre, aprofitant que és el Dia Internacional pel Treball Digne, ens mobilitzem. Ens mobilitzem arreu del món, però sobretot ens mobilitzem a Catalunya perquè necessitem ja un acord salarial a Catalunya i al conjunt de l'Estat pels increments de salaris dignes. Ja n'hi ha prou que la patronal estigui enrocada. S'hauria de fer mirar la patronal. Arribem a un acord d'increment salarial amb el govern de l'Estat i la patronal segueix enrocada. Necessitem increment salarial ja. La gent no aguanta més la situació d'inflació. Les empreses han traslladat els increments salarials als seus beneficis i no s'ha traslladat l'increment de preus als nostres salaris. No se n'adonen que si no pugen els nostres salaris no podem comprar els seus productes. És una qüestió de justícia salarial que la gent tingui un salari digne. Per tant, el dia 7, a Barcelona, a Tarragona, a Lleida, a Girona i a Tortosa, ens mobilitzem perquè d'una vegada per totes puguem arribar a un acord salarial i perquè tothom tingui un salari digne.